Empadronament als immigrants que es troben en situació irregular, perquè, segons ells, ho permet la nova llei d'estrangeria. El ministre Corbacho no ho veu de la mateixa manera i avui ha tornat a demanar-los que es facin enrere. La pretensió de l'Ajuntament de Vic de canviar els requisits d'empadronament és, pel ministre Corbacho, senzillament il·legal. Aquesta pretensió que té l'Ajuntament de Vic d'excloure en l'empadronament als immigrants, això no és possible en la llei a la mà. I en la seva conseqüència jo crec que el millor que poden fer des de l'Ajuntament de Vic és fer marxa enrere. El consistori de Vic, però, es manté ferm i assegura que el canvi es deu precisament a una modificació en la llei d'estrangeria, que no permetria que els immigrants en situació irregular s'empadronessin. Segons la llei, no. Segons la llei, si no té un passaport envisat, no. Ho diu específicament, diu la paraula de forma imperativa. Ho diu la llei. Ni el govern central ni la Generalitat accepten aquest argument i asseguren que la llei d'estrangeria només regula l'entrada dels immigrants al país, però no afecta la normativa d'empadronament. De fet, insisteixen en la necessitat que tothom, estigui en situació regular o no, s'empadroni, ja que no fer-ho comportaria més riscos socials. Tenir bosses de pobresa, bosses de desconeixement, bosses d'insalubritat, bosses de nens que no van a escola, tenir bosses de situacions marginals desconegudes. De moment, l'Ajuntament de Vic ja ha fet un pas enrere i ha descartat informar la policia dels immigrants que intentin empadronar-se sense tenir els documents en regla. Aquest canvi, però, no convenç els col·lectius d'immigrants ni els sindicats, que s'han reunit aquesta tarda per exigir la retirada immediata d'aquests criteris d'empadronament i reclamar una reunió amb l'Ajuntament.